Club 21, el club de les ments inquietes. Direcció i presentació, David Escamilla. Sotsdirecció, Gerard Cadavall. Tots els diumenges, de 9 a 10 de la nit, a Ràdio 4. Cada setmana, com sabeu, des de fa uns quants anys, hi ha una empresa important del país, una empresa que es diu Numintech, una empresa de telecomunicacions especialitzada en serveis de telefonia amb cloud computing i també amb intel·ligència de negoci, doncs ens recolza i creu en aquest món de les ments inquietes i en aquest món de la gent que fa que aquest món continuï donant voltes i continuï generant bones propostes. Numintech és una empresa del país en constant expansió europea i fins i tot ens consta que internacional. Tenim a una de les responsables del Departament de Comunicació d'aquesta empresa important, a la Clara Bassols. Clara, bon vespre, benvinguda. Bon vespre, David. Un plaer veure't, Igualment, retrobar-nos després de l'estiu. Escolta'm, farem una cosa, si et sembla faràs una pregunta, la mateixa pregunta, una pregunta transversal a les nostres 3 ments inquietes d'avui, que et contestaran allò sintèticament, breu, una mateixa pregunta que pugui ser transversal per als 3 i després parlarem d'un tema. Cada setmana des de Numintech ens aportareu un tema, vosaltres sou experts en molts temes de tecnologia i seran temes que en definitiva com a experts podeu aportar a tantes i tantes empreses del nostre país. No? Intentarem donar idees noves per tots els Comencem, si et sembla, amb una pregunta transversal per als 3. Bona nit a tots 3. Hem tocat molt el tema de la innovació en diferents àmbits, no? En el laboral, en el sector de les energies eòliques, amb el tema de la moda, però no hem parlat d'innovació a la mateixa empresa. No? Jo no sé si em podeu contestar breument una mica com innoveu tecnològicament en les comunicacions de la vostra pròpia empresa. Llanço una pregunta agosarada. El primer que em vulgui... Òscar Bel. Sí, doncs mira, t'ho diré fàcil. En els últims 3 anys hem canviat tot el sistema de comunicació. És a dir, treballem amb IP i ho hem fet que sigui molt, molt accessible per tothom, perquè al final la mobilitat és bàsica i ho necessitem així. Claríssim, IP. IP és la resposta. Víctor Tatay. Pues per nosaltres, els centres cooperatius de Madrid, on concentrem el número més gran de persones, ja es treballa per VUIB, però per nosaltres la tecnologia és crítica, no? Perquè fem 35.000 contractes diaris, hem de comunicar-se amb la Seguretat Social, temes de l'alta, temes d'accidents de treball, quan s'ocorren... Per nosaltres la tecnologia seria mortal amb 300 i pico locals a tota Espanya. Brutal, clar, imagina't, 300 connexions diàries, imagina't quantes interconnexions entre elles. Moriríem. És impossible. Som 1.500 treballadors interns i tothom treballa contra una màquina que es connecta de manera múltiple tots els dies. Brutal. Joaquim Coello. La comunicació m'ha millorat perquè hem necessitat aproximar-nos més al client, per entendre el que el client vol. Un defecte bastant comú de les empreses és que les empreses venen el que ells pensen que és millor pel client i no ho comproven, i això produeix efectes en general bastant dolents. La manera d'aproximar-se al client és entendre que els productes es dissenyen d'una manera global, es fabriquen on toca en funció de moltes raons logístiques, de cost, etc., però al final el client és local. I per tant l'organització s'ha canviat de tal manera que ara és regionalitzada i abans no ho era. Molt interessant, La comunicació s'adapta perquè s'ha d'apropar cada cop més al client i per tant aquest apropament vol dir més comunicació, més accent, més èmfasi en la comunicació. Parlem, si et sembla, Clara Bassols, del tema d'avui, el tema que avui des de Numintech ens proposeu, un tema que és sine qua non de Numintech, no? Comencem per la base, no? Van al nostre ADN. Les plataformes de comunicacions d'empreses al núvol, no? És a dir, una plataforma de comunicació tradicional té una seu central, un punt físic d'entrada, la gent truca, etc., persones que ho gestionen i tal. Estem parlant d'una cosa que ja és, no sé si es podria dir com immaterial, però en tot cas no té una part física de ferro, no?, per entendre? Efectivament, segurament molts dels oients que ens estan escoltant doncs, ja coneixen una mica el que és la telefonia IP, que ho heu mencionat vosaltres 3, però hi ha molta gent que no? Molta gent que té la imatge del servidor d'empresa, on estan connectats els diferents ordinadors de la casa, on està emmagatzemada tota la informació i després, d'altra banda, sense connexió a aquest servidor, hi ha un servei de telefonia tradicional, tal com l'hem entès tota la vida. Això era el passat, per entendre'ns. Ara, el present i el futur, i me n'alegro que
que la telefonia IP estan al dia. Aquí les ments inquietes sí, les estan a la ments que salta. inquietes és evident que estan al dia i així m'agrada perquè realment aquest és el futur, no? Una centraleta, una tecnologia IP que treballa, és la veu per internet, que unifica tot plegat, no? I de fet ho fa molt més eficaç i molt més segur a la vegada, que és unificant aquesta veu i aquestes dades que hem dit que teníem per separat fins ara, ajuntant-les en una única xarxa que està en aquesta centraleta virtual, aquest centre de dades que està en el núvol, no? Què permet aquest centre de dades en el núvol? Doncs al contrari del que molts pensen, i últimament la paraula núvol ha sortit a l'actualitat per uns temes no gaire... Unes noies despullades. Sí, no gaire positius, però de fet el núvol és molt més segur que la telefonia tradicional, no? Perquè el servidor doncs, hi pot passar qualsevol cosa, no? Es pot trencar, l'hem d'actualitzar, hem d'invertir en manteniment d'aquest servidor. En canvi, en el núvol doncs, es redunden les dades, que es diu, és a dir, hi ha diverses línies IP que estan doncs, redundant, duplicant les dades perquè no es perdin. Per tant, molta seguretat. Per tant, hi ha una seguretat absoluta, de fet, molt més que amb el servidor convencional. Això d'una banda. I té moltes més avantatges. Per mi, una de les més interessants és el que tu comentaves una mica al donar-me pas a mi, que és aquesta intel·ligència de negoci que et pot aportar. Perquè aquestes plataformes el que fan és anar una mica més enllà amb la telefonia, no? Fins ara la telefonia era una cosa més, era una eina per l'empresa, però no li trèiem suc d'això, no? Sí que ho fèiem amb les webs, per exemple, amb el Google Analytics, sabem perfectament doncs, quanta gent ens visita la web, d'on venen, i això és una mica el que planteja aquesta telefonia IP. Saber d'on estan trucant, a qui ens està trucant, a quines extensions s'estan dirigint, quan dura la trucada que estem rebent, quantes es perden... Anàlisi dels fluxos de comunicació i, per tant, hi ha una manera de gairebé entendre què està passant a l'empresa i entendre potser quines són les transaccions que funcionen més, les que funcionen menys, etc. Vull dir, maximitzar, en definitiva, tot el sistema. Aquesta intel·ligència de negoci que et permet prendre decisions i, al final, doncs, et permet ser més eficaç, més rendible, que és el que tota empresa vol, no? Sigui quin sector sigui i en qualsevol àmbit, no? Magnífic. Gràcies, Clara Bassols, del Departament de Comunicació de Numintec. Fins la setmana que ve. Gràcies, David.